Bones, estem en una entrevista més del Motor de Girona i avui tenim en Jordi Carreras, productor i director de Camprodon Terra d'Egipts. Què tal, Jordi? Molt bé, bon dia. Jo ara ja porto uns quants dies mullant-me i empapant-me de lo que és el Camprodon Terra d'Egipts, però clar, això també va pel públic que no sap què és Camprodon Terra d'Egipts, així que més que explicar-ho jo, si vols explicar-ho i fer 5 cèntims a la gent que no ho sàpiga. Sí. Doncs mira, Camprodon Terra d'Egipts és una activitat que va néixer, de fet, a mi m'agrada explicar-ho d'una forma que deixa molt clar els conceptes bàsics de l'activitat, no? Que són tres, bàsicament, són dos i un que uneix, que són Camprodon i la vall de Camprodon, és un element turístic de primer ordre a nivell estatal, a nivell nacional, Jeep, que és una marca de primer ordre a nivell mundial i que té molts seguidors, i això hi ha una història que ho vincula, que és que durant finals dels anys 60, principis dels 70, hi va haver una sèrie de mecànics, en especial en Pere Busquets, que a través de comprar vehicles Jeeps d'aquella època de diferents formes, és a dir, l'exèrcit espanyol, excedents de l'exèrcit o en particulars, i refent-los, restaurant-los i venent-los a Camprodon, va provocar que Camprodon sigui un dels llocs del món amb més jeeps clàssics per habitant. És a dir, que en una població de 2.400 habitants, com té Camprodon, hi ha censats una cinquantena de jeeps clàssics, que això proporcionalment és un número molt gran, molt gran. Bàsicament aquesta forma de veure aquesta història em va fer pensar que podíem fer alguna activitat per explicar això al món, perquè és una història molt peculiar, molt singular. De fet, nosaltres diem Camprodon Terra d'Egipts una història singular. El que pretenem és explicar aquesta història a tothom. Abans d'entrar en matèria, estem a Quadis Andreu, en el concessionari de Jeep de Girona. Sí. I una pregunta així una mica en broma. Clar, tu estàs acostumat més als Jeeps clàssics i tal. Aquests Jeeps què et semblen? No, home, és espectacular. De fet, l'any passat vam tenir la primera col·laboració amb Andreu, en aquest cas, el concessionari Andreu, i recordo que va venir un Jeep, teníem un Rubicon, un Avenger i un altre, que no recordo quin model era, però que era un model que no havia passat ni pel concessionari, no? I era espectacular. De fet, jo vaig poder-lo conduir durant 10 minuts per baixar-lo del camió i portar-lo a l'espai que teníem reservat, i clar, se'm va fer... Jo tinc un Jeep dels anys 40, i clar, era com una pel·lícula de ciència-ficció. Realment és espectacular, no? O sigui, els Jeeps... No hi ha ningú que tingui un Jeep clàssic que no tingui un Jeep modern, o que no tingui un vehicle actual. L'essència es manté? I això no t'ho sabria... És difícil d'expressar això, perquè si no has conduït un Jeep clàssic, de fet, nosaltres vam fer vam produir un vídeo per explicar aquesta història, explicar els testimonis que havien viscut aquesta història o que eren partíceps d'aquesta història tan singular, i hi ha alguns testimonis molt interessants. Algun d'ells, per exemple, diu que anar amb un Jeep clàssic és anar com amb una alfombra voladora però amb rodes. És la sensació, de fet, de tenir la llibertat absoluta, perquè la sensació que tens és que estàs conduint un motor directament, perquè tot et traspassa a través del ferro, és a dir, hi ha molt de ferro, molt de metall, 4 rodes i un motor que arrosseguen aquell pes. I aquesta sensació de no tenir la capota, de tenir el vidre baixat i de que et doni l'aire, és una sensació de llibertat màxima, que de fet, estic veient, aquí hi ha un cartell que també parla d'això, de la llibertat. Jeep sempre té aquesta... És a dir, Jeep sempre ens recorda aquesta sensació de llibertat i d'intrepidesa, de poder arribar a llocs que els altres no arriben. Que de fet això, en els clàssics és cert, i en els moderns estic segur que també. Sí, això et volia preguntar abans, fer una mica de publicitat, diguem, la quarta edició de Camprodon Terra d'Egipts es celebrarà el 20 i 21 de juliol, així que animem a tothom que vegi aquest vídeo anar-hi, que és un espectacle increïble. D'això que estàs dient, freedom, llibertat, el que és el Jeep per la gent. En diferents vídeos que he vist sobre Terra d'Egipts hi havia gent que deia que era impecable, uns altres que parlaven de llibertat, que et porta a llocs impensables. Què té el Jeep que el fa especial respecte a la resta? Bueno, jo penso que... Penso no és una evidència, no? O sigui, el Jeep és la primera aportació del món de la indústria automobilística
el 4x4. És a dir, de fet, és la primera vegada que un vehicle que es pensa i que es dissenya un vehicle per tenir aquestes capacitats, no?, del tot terreny. I això ho fa, diguéssim que això ho fa especial. Tothom que després, totes les altres marques que a tot el món han fabricat vehicles 4x4 han basat la seva estructura i la seva mecànica en aquests primers models dels anys 40, dissenyats per Willys Overland, Ford en aquell cas, que va fabricar també per l'exèrcit nord-americà, i Van Damme, que van ser les tres marques que van fabricar aquest primer model, aquests primers prototips dels anys 40. Però realment jo crec que la màxima aportació és aquesta, i després és el disseny. Té un disseny, Jeep sempre ha tingut un disseny, fins i tot ara, potser en aquests vehicles, diguéssim, que s'allunya una mica més als Jeeps clàssics, però sí que el Wrangler, que segueix sent un vehicle molt atractiu en aquest sentit, molt potent visualment. I jo crec que aquesta és la línia que segueix. El Wrangler, d'alguna forma, és l'hereu natural d'aquelles primeres unitats. Que, de fet, aquest any a Camprodon Terra de Jeeps obrim per primer cop. Camprodon Terra de Jeeps és una activitat que obrim als Jeeps clàssics, en exposició, no a visitants, evidentment. Però i aquest any obrim perquè el Wrangler IJ aquest any, diguéssim, fan 30 anys des de les primeres unitats, aproximadament. Per tant, sumem un punt més al recorregut amb aquests vehicles. I també el que coincidia a tothom i una de les característiques del Jeep és que era l'únic cotxe que et portava a tot arreu, no? Sí, és clar. És clar, perquè et porta a tot arreu físicament i mentalment. Perquè també és un vehicle, físicament ja ho hem dit, és a dir, físicament és un vehicle que, a més, té aquestes, a part de tenir aquestes capacitats mecàniques, tant els antics com els moderns, també et porta també aquesta sensació d'estar conduint una mica una peça històrica. És a dir, conservar el logotip, per exemple, això és una cosa que també ha fet, la paraula Jeep. Tothom identifica, tothom diu que un 4x4 és un Jeep. Això és una cosa molt peculiar, també. La gent, a vegades, ara ja no, perquè ja fa 3 anys o 4, serà la 4ª edició, però en les primeres edicions em trucava la gent: no, jo tinc un Jeep, vull venir, jo tinc un Jeep, vull venir. Bueno, quin tens? No, sí, un Suzuki o un Toyota. Dic, no, que no estem parlant, perquè tothom associa fins i tot un Land Rover. Mira, un Jeep, no. Estem parlant de que estem intentant associar, perquè justament són Jeeps, no és que hi hagi... Camprodon no té molts 4x4, que també en té, però diguéssim que molt pocs llocs tenen 50 Jeeps, marca Jeeps clàssics, i en aquest cas, per això nosaltres vam optar per fer aquesta aposta, per la marca, en aquest cas, sí. Després, deixant de banda què fa diferent a Jeep, anem a què fa diferent a Camprodon, que en la introducció ja ho has passat bastant per sobre, però per incidir una mica més, Camprodon és la capital d'Espanya dels Jeeps, i inclús els Jeeps per càpita segurament és el més alt d'Europa i potser del món. Mira, nosaltres al principi vam fer com una... És a dir, això de la capital de Jeep d'Espanya ho va anomenar així en Derek Redmond, que és el propietari, l'autor d'una pàgina que es diu cj3b.info, que és un canadenc, que és molt aficionat als Jeeps, en especial el model CJ3B, que és un model que es va vendre molt poc als Estats Units i al Canadà, perquè es va fabricar i es va exportar bàsicament al món. Per això a ell li crida molt l'atenció. I Camprodon és dels models que més hi ha. De fet, el CJ3B és un model que es va fabricar sota llicència amb Biasa, Ebro i amb diferents marques, a Espanya, a l'Estat i a molts altres llocs del món. I Camprodon, una mica en broma, dèiem, és un dels llocs del món, és un claim molt atractiu, és un dels llocs del món amb més Jeeps per habitant. Però realment, en Juan Peláez, que és l'autor d'un dels llibres més potents que s'han escrit, en aquest cas l'únic llibre en castellà que s'ha fet aquí a l'Estat parlant de Jeeps clàssics, va fer una comparativa l'any passat i va fer una extrapolació del fet d'aquests 2.400 habitants en relació als 50 vehicles, per exemple, a Sevilla. Va fer una extrapolació matemàtica i va calcular que a Sevilla hi hauria d'haver uns 15.000 Jeeps clàssics si fos la mateixa proporció. Clar, evidentment, és descomunal, la quantitat, és impossible. Per tant, sí que és veritat que a Colòmbia, a Veneçuela, hi ha molts Jeeps antics perquè
se'n van fabricar i perquè és un vehicle tal, però seguim pensant que proporcionalment Camprodon és un dels llocs al món, ja no diem que sigui l'únic, però és un dels llocs al món amb més jeeps clàssics per habitant. I Camprodon és espectacular. O sigui, Camprodon o sigui, per Camprodon ha passat la història de la humanitat, tota. És un lloc entre dos valls que té una accessibilitat amb el Pirineu brutal i per allà hi han passat totes les civilitzacions, no? És a dir, els romans van acabar de fer-ho bé, van obrir els passos cap a França, diguéssim, a través dels colls, i és un lloc que hi ha passat tota la història per allà, no? I a més de ser un espai absolutament magnífic a nivell turístic, no? Per les característiques que té doncs, de natura, en fi, és un lloc privilegiat, és un lloc espectacular. I aquesta coincidència a mi és el que em va determinar a intentar crear aquesta activitat. Aquesta coincidència és màgica. Clar, la gent ara potser deu estar pensant, no? És que deu ser de Camprodon i per això parla tan bé. No, és de l'Hospitalet de Llobregat. Sí, però vaja, o sigui, Camprodon és un poble petit i com a tal l'has de saber entendre, no? Com tot, has de saber entendre també què passa, per què passa i quines són les característiques d'aquest lloc. Però jo diria que jo no sóc de Camprodon, però em sento una mica de Camprodon perquè me n'he enamorat en el sentit de conèixer la seva gent i la història que té. I és una història tan potent i aquesta relació amb el Gips a mi em va resultar tan atractiva que al final acabes una mica imbuït per aquesta... I quan coneixes els autors, perquè a més tot això està provocat per persones que, alguna d'elles, en Pere Busquets, que és potser el màxim responsable que això passés, no és viu, però sí la seva filla, la Rocío Busquets, o en Joan Busquets, que és el seu nebot, o en l'Alejandro Cuadrado, que, per exemple, és un de les primeres persones que va tenir Jeep a Camprodon. Doncs conèixer-los i poder compartir amb ells aquestes històries és espectacular. I qualsevol que vulgui entendre o li agradi una mica la història, disposar d'aquesta amabilitat, a més que tenen, de poder explicar-t'ho en primera persona és espectacular. És molt atractiu, molt atractiu. Ara has mencionat diversos noms i també parlaves d'entendre. Per entendre el tema de Camprodon i per què hi ha tants jeeps, s'ha de parlar d'una de les figures que has mencionat ara, que és Pere Busquets. Sí. Qui és Pere Busquets? En Pere Busquets era un mecànic que tenia un taller, professional mecànic de Camprodon, que es dedicava a les màquines de batre i a les màquines del camp. Doncs va arribar un moment, als anys 60, que això va començar a tenir un decliu important i ell va trobar una via de negoci que era la de comprar jeeps que, a més, en un espai, en un territori on calien vehicles amb tracció a 4 rodes o vehicles potents per poder arribar a qualsevol lloc del camp, per treballar, en principi, i va començar a comprar unitats i a refer-les, a restaurar-les i a refer-les i a vendre-les. Llavors, hi ha un aspecte molt peculiar a Camprodon, que és que hi ha com dos grans compradors de jeeps. És a dir, he de dir que amb tota la seva fase, diguéssim, amb tota aquesta operativa, em van arribar a vendre 100, dels quals 50 encara estan a Camprodon, però en van vendre 100 a tot Catalunya i a altres parts de l'Estat. I en aquell moment no hi havia internet, no hi havia WhatsApp, i era tot a base de diari, del boca a boca, del boca-orella, i ells anaven fent això, ens anaven a comprar una unitat, fins que a més van trobar un contacte a Valladolid on es venien excedents de l'exèrcit espanyol, que eren vehicles que havien vingut amb el Pla Marshall dels Estats Units i bàsicament eren M38 i CJ2A, CJ3. I això va provocar que s'incrementés d'una forma exponencial, tant la compra, llavors ja compraven tràilers sencers de 4, 5, 6 vehicles, els portaven i llavors ja aquests per encàrrec els refeien i els venien. Hi ha dos grans grups de compradors, que són aquests compradors del camp o per serveis. Per exemple, el veterinari Pons va tenir un o dos jeeps, que el seu fill encara és un dels protagonistes d'aquest vídeo que vam fer el primer any, que encara té un M38 comprat de fa 40-50 anys, i
l'Alejandro Cuadrado, que encara ell porta els gossos i quan va casar té 80 anys, encara condueix el seu Jeep, el seu CJ, i encara el condueix. En fi, hi ha moltes peculiaritats, no? I hi ha una història curiosa amb en Pere Busquets, si no ho recordo malament, i és que va anar amb un tràiler, crec, a buscar els jeeps, es va quedar el tràiler encallat i el va haver de remolcar amb un jeep, no? Hi ha moltes anècdotes que... Mira, l'Alejandro Cuadrado, que m'agrada molt parlar amb ell perquè... Bueno, dic parlar, escoltar-lo, perquè és una persona que coneix... Primera, té una edat, té una perspectiva, coneix Camprodon i, a més ell d'una família que van tenir molts compromisos amb el poble, diguéssim, en diferents nivells. Per exemple, tenien el servei de taxi de Camprodon i, a més, feien servir un dels jeeps que tenien per fer el servei, perquè hi havia serveis, com per exemple el Jovany, el cardenal Jovany, en una de les seves visites pastorals van haver-lo d'anar a buscar a Beget, quan encara no hi havia carretera, la carretera fins a Beget s'estava obrint. A més, d'això hi ha documentació de fotografies, són espectaculars. Hi ha els operaris obrint el camí i el Jovany esperant el jeep, i el jeep del pare de l'Alejandro Cuadrado allà per anar-lo a recollir, perquè no hi havia altra manera de portar-lo, perquè ja estava tip d'anar amb mula o amb carro, perquè la resta del viatge l'havia fet amb cavall, no? O amb mula o amb el que fos, no? Doncs per portar-lo a Camprodon, que a Camprodon l'esperava un altre vehicle per portar-lo a Girona. I després d'aquesta anècdota, doncs sí, en Pere Busquets van rebre un tràiler, una góndola amb unes quantes unitats de jeep que venien de Valladolid i van parar en un prat, i aquell prat, el camió després, no hi havia manera de... Van descarregar els jeeps i després no hi havia manera que el camió sortís d'aquell prat. I l'M38 d'en Pere Busquets, que avui és l'M38 de la Rocío, que segueix venint a Camprodon i és un jeep espectacular, doncs va a remolcar el camió des de fora, amb tracció total, diguéssim, per poder ajudar-lo a sortir del prat. Sí, així va ser. D'aquestes anècdotes n'hi ha la tira. I cada any intentem explicar-ne algunes, no? I algunes que no es poden explicar perquè són bestieses, que avui en dia serien difícils d'assumir amb les noves normatives i tal, però clar, un poble fa 40, 50, 60 anys es feien coses perquè calia fer-les, d'anar a fer rescats o d'anar a buscar persones o d'anar a fer transports que sense altres vehicles hagués sigut impossible fer-ho. Sí, altres temps i escoltes històries del meu pare, dels meus tiets, i hi havia altres coses, o sigui, amb jeeps igual. Anant a lo que és Camprodon Terra Jeeps, el cost de tota aquesta festivitat, diguem, és l'exposició a la gent que porta els seus jeeps, no? Sí, hi ha com dividim, en el programa hi ha com dos grans blocs. Hi ha el bloc de contingut cultural, per entendre'ns, perquè nosaltres el que pretenem amb aquesta activitat és fer una activitat de reconeixement i coneixement del que representen aquests clàssics, no? És a dir, i del que representen com a clàssics i dins de Camprodon. Llavors, sempre fem activitats formals, xerrades, en fem 3, llavors una d'elles sempre té més a veure amb Camprodon, que és que en aquest any en Joan Busquets ens acollirà en el seu taller. Joan ja està jubilat, però té un taller que és fantàstic, pel qual han passat la majoria de jeeps de Camprodon. I en aquest cas el té superbé i supernet i recollit, perquè ja no hi treballa, per tant podrem accedir al taller, que està a un carrer de Camprodon, i farem un Jeep Fòrum, no? Doncs podrem aixecar el Jeep i parlar del Jeep i moure'l, i ja veurem amb quin ho farem, però per parlar dels detalls que sempre són molt interessants, tant pels que el coneixen com pels que no ho coneixem tant la mecànica, però ens agrada escoltar els que en saben per aprendre coses sobre aquests clàssics. Després tenim una altra xerrada, que és el Juan Peláez, que és de Navarra, que el Juan també és un empresari jubilat que un dia va decidir que escriuria un llibre sobre jeeps i fent comparatives sobre jeeps clàssics, diguéssim, bàsicament sobre l'MB, l'M201 i el Ford GPW, que són els inicials, no? Són els jeeps que encara són els jeeps més arcaics, diguéssim, més inicials de la saga, i és l'únic llibre a l'Estat escrit en castellà per una persona d'aquí, doncs que parla d'això, és molt interessant. I per últim, la conferència inaugural, que és en Derek Redmond, que és aquest amic canadenc que per fi aquest any pot venir i estarà de vacances per Europa i aprofitarà per venir, i és qui va fer conegut això arreu del món, a través d'aquests articles que ell escriu a la seva pàgina web
i que amb ajuda del Josep Bordes, que és un veí de Camprodon i és un gran estudiós dels clàssics, a part de que també en té un, doncs fa que tota aquesta informació la pugui transmetre en Derek perquè el Derek pugui fer-se ressò i poder publicar-la. Ell va estar el 2008 a Camprodon i va ser qui va idear aquesta frase de Jeep, Camprodon, capital d'Espanya dels Jeeps, diguéssim. Què representa per tu que en Derek, després de tu 4 anys organitzant això, aparegui per Camprodon per venir a visitar? Home, per mi és un punt d'inflexió. M'agradaria que fos un punt d'inflexió. En Derek, nosaltres aquesta activitat la vam plantejar fa 6 anys, la vam d'anul·lar el primer any per la pandèmia, no la vam fer, i ell hagués vingut. Però ens va enviar, durant 3 anys hem estat posant un missatge de salutació d'ell a Cal Marquès, que és on posem aquest vídeo de testimonis també, en el que ell ens diu, doncs, soc en Derek i m'agrada molt els Jeeps i hagués volgut estar aquí però no he pogut perquè no he pogut venir. Aquest any aquest vídeo no el posarem perquè ell hi serà i ens podrà saludar en directe. I penso que és important perquè tant ell com en Josep Bordes, que són les dues persones que d'alguna forma, diguéssim, desinteressada, han estat donant a conèixer no només el fet diferencial de Camprodon i el Jeep, sinó també Camprodon en si mateix, perquè han parlat en diferents articles, si no m'equivoco, fins a 6 articles durant aquests anys, de Camprodon i d'aquest fet diferencial. O sigui, aquesta pàgina és una pàgina que té 2.000 articles publicats, o sigui, és per ell, és brutal, és una persona que treballa incansablement i d'una forma molt professional, tot i que ell no es dedica a això, és a dir, ell és un professor universitari, un professor de cinema universitari jubilat, però li apassiona aquest, i és un entès absolut dels Jeeps clàssics, sobretot d'aquest model, que per ell és el model, diguéssim, que ell en té un, i és el model que ell li agrada més investigar. Però, independentment d'això, publica articles de molt d'interès en la seva pàgina. I per mi és un punt d'inflexió. Penso que això és molt important i penso que ens pot ajudar a plantejar el 5è any, que per mi també ha de ser el definitiu. L'exposició, jo que he vist vídeos i tal, genera molts sentiments en el poble perquè veus passar tot tipus de jeeps, de tot tipus de colors i com et pots trobar en altres ciutats que hi ha exposicions o esdeveniments massius que inclús molesten a la gent del poble. En el vídeo a mi el que em va semblar és que la gent de Camprodon està molt orgullosa d'aquesta exposició, que hi hagin cotxes... A Camprodon, de fet, jo no he deixat de... És a dir, jo he fet moltes coses, però la cosa més important és entendre el que passava a Camprodon. És a dir, el que estem fent ara és fruit del que ells han fet d'una forma natural durant molts anys. A Camprodon, des de que en Joan i l'Alejandro, per exemple, i algunes altres, en Josep i altres, doncs per les festes de la Puríssima, per la festa major, per Nadal, doncs decidien treure els jeeps al carrer, perquè n'hi havia tants que ells deien, home, doncs exposem-los, que són molt xulos de veure. I sí, era com un tret identitari, però que per ells no deixava de ser una cosa normal. És a dir, hi ha 50 jeeps, doncs mira, en posem 12 aquí al carrer, per la Puríssima en posem a la plaça del Carme, en posem 20, però no deixava de ser una activitat molt interna. Sí, que per casualitat, si tu anaves per casualitat i ho veies, doncs pensaves, ostres, que peculiar, però, clar, et quedaves aquí. Això és el que jo vaig viure i vaig entendre que això era una forma... O sigui, que això s'havia de poder explicar al món, perquè era molt interessant. Llavors, si llies aquests tres elements, que és la marca, Jeep, Camprodon i aquesta història que ho vincula, clar, penso que és una activitat superatractiva. I, efectivament, el fet que Camprodon, que és difícil tenir-los tots, perquè és el juliol, hi ha gent que hi és, altres que no, altres que venen, altres que van, hi ha jeeps que no tenen la ITV passada, altres que no. És a dir, clar, hi ha una singularitat amb cada vehicle i amb cada família i amb cada propietari que és difícil, però nosaltres normalment ajuntem una 60ena de vehicles entre els vehicles de Camprodon i els que ens venen a visitar. I quan vam dissenyar, juntament amb l'Ajuntament, quan vam dissenyar l'activitat,
també vam entendre que el que era molt interessant era repartir-los pel poble, perquè també era una forma d'integrar, perquè de fet és una història que no té... És com... O sigui, va junt, no? O sigui, Camprodon va junt amb el Jeep. Per tant, no podíem... Volíem explicar-ho d'aquesta forma. O sigui, per tant, el recorregut comença que al Marquès, però després tens un plano que t'obre, que hi ha diferents espais en els que tu també vas descobrint, no? És a dir, vas descobrint doncs, la plaça del Carme, la plaça de la Vila, l'espai d'Octubre, que és fantàstic, on hi ha el pont, el passeig de la Font Nova, la plaça de Santa Maria, on hi ha el monestir. És a dir, que sempre tu vas a petar un lloc on hi ha un espai de Camprodon molt bonic, que a més està ple de jeeps. I això és una forma que és molt maca d'explicar, no? Perquè és maca, diguéssim que és la forma que vam trobar, que era la forma més maca d'explicar aquesta història. És a dir, tu descobreixes Camprodon, si és que no ho coneixes, i si vols repetir, repeteixes cada any perquè és maco, perquè pots anar-hi qualsevol dia i estaràs molt bé, però a més descobreixes que a cada racó de Camprodon hi ha jeeps, no? I que a més els tenim endreçats per models, per anys, a més, doncs hi ha un lloc al Marquès on, com que fa calor, doncs pots anar a estar una estona assegut a la fresca, a veure el vídeo, és on fem les conferències, on fem les xerrades, hi ha exposicions, aquest any tenim també unes exposicions molt interessants de fotografia i de dibuix. És a dir, que el que pretenem és no donar criteri a ningú perquè faci res concret, sinó que tothom s'organitzi com vulgui, passegi, passi un dia o dos, o un matí, o una tarda, és igual, però que vinguin a gaudir tant de la població com dels jeeps. Són fantàstics. No? Jo vull destacar dues coses d'exposicions i activitats que feu, que heu fet durant les edicions anteriors. Una que em va agradar molt i que crec que és uns valors que està bé que s'intentin transmetre des d'activitats com les vostres a la societat, és que l'any passat van haver-hi xerrades de dues dones també relacionades amb el món del Jeep i tal. Al final també és una oportunitat per transmetre valors a la gent jove. Clar, és que, de fet, com que no fem una activitat de conducció, no fem una activitat de costellada, que estan molt bé, però el que pretenem és anar un punt més enllà, és a dir, tothom pot posar cotxes junts i ja està, i d'aquí no, que està molt bé, però nosaltres justament el que no volem fer és el que fan la resta per no entrar en competència amb la resta, és a dir, jo soc molt aficionat i jo vaig a moltes trobades i per mi és perfecte, és a dir, trobes un espai on esmorzes, comparteixes amb els companys d'afició, vas a fer una ruta, però com que d'això ja se'n fan moltes, vam pensar que havíem de fer una cosa diferent. I també el fet de ser una activitat organitzada des de l'Ajuntament, d'alguna forma també ens obliga a revertir de convertir aquesta activitat en una activitat cultural, no? Cultural i de transmissió, de coneixement. Aquesta activitat que vam fer l'any passat va ser superinteressant. Vam ajuntar dos dones, diguéssim, que tenen un vincle amb Jeep molt diferent, que hi havia la Rocío Busquets, que és la filla d'en Pere Busquets, que és l'hereva natural de la línia successòria, diguéssim, dels Busquets, que a més té una filla que és petita encara, però que serà l'hereva d'aquest Jeep, que va ser de l'avi, i llavors això és molt interessant, sempre m'ha semblat molt interessant, i vaig voler tenir a la Rocío, i després a la Cristina Escrits, que la Cristina no és de Camprodon, però és una dona que té una empresa que es diu War Experience, que treballa fent turisme, diguéssim, en espais bèl·lics, no? En espais on hi ha hagut guerres. I la Cristina va fer una intervenció molt interessant perquè va parlar de la vinculació de la dona en la construcció inicial de Jeep. I és que això molt poca gent ho sap, però a Toledo, a Ohio, majoritàriament el personal que construïa els Jeeps que després anaven a la guerra eren dones, perquè com que la mà d'obra dels homes era a la guerra, la majoria d'operaris, d'operàries que hi havia construint en les cadenes de construcció Jeeps eren dones. I va voler explicar això. A més, als Estats Units hi ha webs específicament de dones conductores de Jeep. I és espectacular, perquè i us recomano que ho busqueu, perquè tenen una visió una mica diferent als homes, però l'activitat és la mateixa o superior, és a dir, fan trobades només amb dones i Jeep, fan excursions i fan 4x4 i autèntiques bestieses, diguéssim, però només dones. Això als Estats Units és on més es dona, perquè també és on hi ha una tradició de Jeep, diguéssim,
més potent. No? I amb la Rocío doncs, vam estar parlant d'aquesta vinculació que ella tenia. Ella ha après a conduir amb un Jeep, sempre ha viscut amb un Jeep, sempre l'olor dels Jeeps a casa, tal. És a dir, i em va semblar interessant aquestes dues visions. No? Va ser molt interessant, realment, sí. Després, el tema cultural l'has mencionat ja diverses vegades i jo ho he volgut plasmar amb dues activitats, que és, per exemple, la jam de música que va haver-hi i crec que aquest any es fa el dibuixa el teu Jeep o pinta el teu Jeep. O sigui, també és una altra forma de... Si no t'agrada això pels cotxes, t'agradarà per la pintura o per la música. Clar, al final també es tracta d'oferir alternatives. Com que no fem dinar popular, ni fem costellades, ni fem botifarrades, doncs hem d'oferir alguna cosa vinculada amb això. Llavors, intentem també cada any sigui una mica diferent. Aquest any, l'any passat vam tenir una Jeep Swing Jam que era per balladors de swing. Vam tenir poques parelles també perquè és difícil arribar a molta gent, però va ser molt interessant. Vam tenir un grup de swing tocant a la plaça de la Vila, algunes parelles ballant, va ser molt bonic. Aquest any oferim música diferent, és a dir, en Cristóbal, que és un apassionat, un propietari de Jeep clàssic i apassionat dels Jeeps i recreador històric, a més també canta i canta molt bé. I aquest any, que a més vindrà i ens farà el gran favor de fer-nos de traductor d'en Derek, perquè en Derek només sap parlar anglès, doncs en Cristóbal ens farà també una petita actuació perquè canta superbé. A més vestit d'època i a sobre d'un Jeep segurament, a la plaça de la Vila. Això serà dissabte a la 1, després de la conferència inaugural, de fet. Ja has avançat, o sigui, una de les preguntes era què hi hauria de nou, però més o menys ja ho has anat avançant tot. També feu una xerrada per intentar captar, no perquè sona una mica secta, però per intentar transmetre els valors perquè hi hagi nous jeepers, o sigui, nens i joves, perquè aquest amor pels jeeps continuï. Quina importància té això? Això és primordial. De fet, ara en el moment en el que estem hi ha poc relleu generacional. És cert que tenir un Jeep clàssic no és barat. Llavors això et trobes amb el problema que la gent jove no es pot comprar. Fa 30 o 40 anys, als anys 80, era relativament més fàcil accedir a un ferro, diguéssim, i tu anar-te'l reparant. I ara fins i tot els ferros són cars, és a dir, per comprar una base d'un Jeep per restaurar potser t'has de gastar 5 o 6.000 euros. Que això ja són uns calés i te n'has de gastar 20.000 més després, o 9 o 10 o 15, és igual, però la qüestió és que és veritat que costa. Llavors, si no tens un Jeep, ja costa això, i a més també costa que la gent gran que té un Jeep tinguin herència per deixar-los i que els agradi. I l'any passat vam tenir una de les xerrades que va ser en Sergi Batalla, que en Sergi té 23 anys, ara, 22-23 anys, i és un exemple que en aquest cas ell sí que ve d'una família que per tradició ja han treballat sempre amb això, perquè no s'hi dediquen professionalment, però sempre han estat propietaris de Jeeps, i ell es podria dir que va néixer sobre un Jeep. És a dir, ell des de ben petit ja anava a les concentracions amb els pares, amb una cadireta, i des de ben petit, en un any, ja portaven amunt i avall. Llavors, vaig voler-lo programar perquè ell és un exponent del que podria representar la perfecció, el que és l'herència d'aquesta tradició. Però clar, com ell hi ha molt pocs. Llavors, vam voler-ho explicar perquè també hi hagués gent que s'animés a apropar-se al món dels clàssics, i també és cert que la mecànica ha canviat molt. Llavors, la gent que tenim clàssics també has de saber una mica de mecànica, i la gent jove, avui els vehicles, diguéssim que la contrapartida que tenen aquests Jeeps tan fantàstics és que els has de connectar un lector perquè t'expliquen tot el que li passa. Clar, amb un Jeep clàssic això tu no pots fer-ho, llavors has de conèixer una mica, has de saber escoltar, has de saber llegir i has de saber per què li passen algunes coses o preveure algunes coses que li poden passar. I això no s'explica amb les escoles de mecànica avui. Això és complicat, però vaja, aquesta activitat, Terra de Jeeps, és perquè, i també el fet de fer aquest taller, que no és només per nens, el Pinta el teu Jeep, aquest taller el fa un
un artista local, en Josep Maria Luján, que és un pintor, un dibuixant que es dedica professionalment a això i que és molt bo, que ens ha fet alguns quadres, ell també fa quadres de jeep, bueno, és espectacular. I aquest any vam estar xerrant sobre aquesta qüestió i em va semblar interessant proposar un taller. Llavors ell ha fet 3 dibuixos molt bonics, no?, d'un jeeps amb un espai de Camprodon que tothom podrem pintar, jo també ho faré, és a dir, a la plaça del Carme, allà on hi ha els Wranglers, doncs tindrem el Josep Maria Luján, a més, ell hi serà i donarà, doncs allà tindrem material, llapisos i els dibuixos per poder colorejar-los, no? Que és una activitat bonica i que és una activitat tranquil·la, que si no vols estar mirant jeeps, doncs pots seure una estoneta i pintar, o per anar, si vas amb un criu potser es cansa de sentir tota la xerrada, doncs pots sortir, o, en fi, donar opcions, sempre intentem donar opcions a tothom. Ja per acabar, durant la xerrada hem anat parlant dels jeeps clàssics, que duren molts anys, que si 40, 50 anys. Sí, no, i 80. Tu, amb Camprodon Terra de Jeeps, també et veus sent un jeep clàssic i durant molts i molts anys fent aquesta activitat? Sí, jo sí. I penso que d'això dependrà el compromís i nosaltres no deixarem mai, o sigui, mentre puguem, no deixarem d'oferir que la gent vingui i trobi alguna cosa que li agradi fer. I ens agradaria, i el que volem demanar és que vingui el major número de jeeps possible, perquè també és una forma molt atractiva d'explicar-ho. A nosaltres ens ajuda, que no estem explicant només la història de Camprodon, estem explicant la història de la marca, no? És a dir, clar, tenim jeeps des de l'any 42 fins a jeeps de l'any 93. Són molts anys, és a dir, estem explicant l'evolució de la marca. A més, també tenim la presència del concessionari, amb la qual cosa ja no només estem explicant el que va passar, sinó estem explicant el que passarà, no? Que també és una cosa molt interessant. Clar, jo penso que el que hauria de passar de forma ideal seria que algun dia algú es comprés un jeep per arrossegar el seu clàssic, no? És a dir, que un jeep híbrid o elèctric pogués arrossegar el seu clàssic per anar a les trobades, no? Això seria, estic segur que ja n'hi ha més d'un que deu ser així, però seria molt, molt xulo de veure, no, això? Doncs, si vols, et deixo un últim segon perquè et dirigeixis a la gent i els acabis d'encoratjar a venir a aquest esdeveniment al mes de juliol, que bé, si han escoltat tota aquesta xerrada jo crec que els haurem convençut segur. Doncs, home, jo el que voldria és que vinguéssiu a gaudir, bàsicament. És una història molt interessant, una història molt atractiva de descobrir. I qui conegui Camprodon no cal dir-li que és fantàstic, però qui no ho conegui tindrà 2 oportunitats genials, que és conèixer Camprodon i conèixer-la plena de jeeps. Això, per mi, diguéssim que és el màxim que es pot demanar, no? Per tant, esteu tots convidats, Camprodon Terra de Jeeps és casa vostra. Perfecte, doncs agraïm a tothom que hagi vist l'entrevista, també a tu per venir fins a Girona. I tant, moltes gràcies a vosaltres. I a Quadis Andreu, que a part de col·laborar amb Camprodon Terra de Jeeps, també ens ha cedit ara l'espai amb aquests jeeps tan xulos al nostre voltant, que és el decorat perfecte. Moltes gràcies, Jordi. Molt bé, gràcies a vosaltres. Fins aviat. Adéu.